Bé, hola a tots, benvinguts a un nou vídeo de Vèrtic. Què venim a parlar? Venim a presentar el reactor Stove. Què és el reactor Stove? El reactor Stove és un fogó de la gent de MSR, ja ho sabeu, una casa nord-americana que ens té acostumats a fer molt bon material, i amb el reactor el que ens planteja o ens presenta és un fogó que es replanteja, es repensa. Per què? Perquè els fogons que funcionen òbviament en gas, sempre tenen un gran enemic, que és que una part molt important de l'energia que cremem es perd. I amb el reactor una part, o pràcticament la totalitat de l'energia que cremem, la utilitzem. Què ens permet fer, per posar un exemple? Doncs imagineu-vos que dintre d'aquest pot que tinc aquí poso mig litre d'aigua. El mig litre d'aigua, quan jo encenc el fogó, el tindré bullint aproximadament en 1 minut i mig. I això és anar molt de pressa, perquè qualsevol menjar liofilitzat, en 1 minut i mig, el aconseguirem tindre a punt. Què més explicar-vos del fogó? Doncs el conjunt pesa 206 grams, no és el fogó més lleuger del món, però no és un fogó per res pesat. Però què és el més important d'aquest fogó? El més important d'aquest fogó és que, com podeu veure, està encapsulat, està tancat aquí dintre, i gràcies a aquest sistema d'aletes difusores, quan posem la nostra cuina aquí al damunt, aconseguim que tota l'escalfor es focalitzi a la part baixa de l'olla. Encara que bufi vent, encara que estiguem en una nevada inhumana, encara que estiguem en les pitjors condicions del món, aquest fogó sempre el podreu encendre i sempre funcionarà. A més, la virtut és que la bombona cap aquí dintre, juntament amb la seva tapa i algun accessori més que podríeu arribar a portar. Ells, a més, ens posen una balleta perquè a nivell higiènic el puguem tindre sempre ple, que sapigueu que el podeu fer servir amb bombones de 250 o de 500, només cap dins d'aquest cas, d'aquest kit, la bombona de 100 grams, però tenint en compte que escalfem mig litre d'aigua en 1 minut i mig aproximadament, la veritat és que gastem molt poc gas. Poca cosa més, el reactor, probablement el fogó de gas més eficient del planeta. Si sou persones que necessiteu cobrir-vos a les esquenes des del punt de vista de climatologia complicada, vent, etc., i voleu menjar calent, ja ho sabeu, el reactor Stove amb 206 grams ens ho posa facilíssim, d'acord? Ens veiem i fins una altra.